La festa començarà aquest dissabte a 6:15 amb una cercavila amb músics de l'aula de sons i glosadors. Els comerços oferiran productes a canvi d'una glosa improvisada. Al vespre es farà el sopar popular i després s'engegarà el ball amb el grup Quin Folk que fa amb rifa i subhasta. La recuperació d'aquesta festa té en compte la realitat social del segle XXI sense deixar de banda els trets tradicionals de la celebració. L'hem decidit recuperar amb l'actualitat, o sigui, amb tot el que comporta estar al segle XXI a Reus, i sí que és veritat que la característica és que s'assembla molt amb festes que es poden ara conservar encara en pobles com el Priorat, però la diferència més gran que té amb altres festes és la proximitat, jo diria, que tot gira al voltant dels petits comerços, el comerç local i de les persones implicades amb aquestes activitats, sobretot de dansa. Tot plegat anirà acompanyat de coques dels forners reusencs. Segons la tradició, la persona que aconsegueixi la primera coca que se subhasti podrà triar parella i iniciar el ball.